Del 4 al 7 de juny, el Club Marítim Torredembarra va acollir la Copa d'Espanya de Patí a Vela i Patí a Vela Júnior, segona Intercat Reis Vila de Torredembarra. El primer dia de regata va fer un vent de força 2 de direcció sud. Els juniors van fer dues proves, mentre que els sèniors van disputar-ne una que va durar més de 2 hores. En primera categoria sènior, el jove Biel Rossinyol va liderar la regata des de l'inici, mentre que en segona categoria, Marc Tió es va col·locar primer i setè de la classificació provisional. En júnior, el primer va ser Emilio Murillo, seguit de Nina Esteve, empatada a 6 punts amb Mariona Jiménez. La segona jornada es va despertar amb molt poc vent, fet que va retardar l'inici de la regata. Es va donar la primera sortida a partir de les 3 de la tarda, quan es va establir un vent constant de 3 nusos. Tant els sèniors com els júniors van celebrar una regata en què va predominar un fort corrent de ponent. Xavier Roca va ser el dominant de la prova sènior i va arribar en primer lloc. El segon va ser Oriol Castellà, que es va posicionar primer de la general. En segona categoria, el líder seguia sent Marc Tió. La lluita va ser molt renyida en la classe júnior entre Xavier Baillo i Nina Esteve. Finalment va ser Baillo el que va arribar primer. El tercer i últim dia de regata, Nina Esteve va protagonitzar 2 segons i després de descartar una cinquena posició, es va proclamar guanyadora de la Copa d'Espanya de Patí a Vela Júnior amb 7 punts, a un sol punt de distància d'Emilio Murillo. El tercer en completar el podi va ser Xavier Baillo. En segona categoria sènior, el campió absolut va ser Marc Tió, seguit d'Oriol Carrasco i José Sánchez Runde. En primera categoria, Oriol Castellà va liderar la primera mànega de l'últim dia i va aconseguir un tercer en l'última prova. Va descartar la quarta posició del primer dia i es va proclamar vencedor de la Copa d'Espanya sènior amb 6 punts. Xavier Roca va obtenir el segon lloc i Víctor de Porta era el tercer. Llevaba un tiempo sin navegar con la flota, estaba un poco recluido en mi club, con los niños, las oposiciones de mi mujer y todo, y cada día me he ido encontrando mejor. Lo que pasa es que Xavi me ha dado mucha caña y me ha costado.